Estàs preparat per al llegir això? Els corrents ens arrosseguen d'un costat a un altre. Ens perdem entre les dificultats, sense saber quina direcció prendre. I si existira una llum que ens guiara a bon port? Eixa llum existeix. Llegir protegeix la ment. Ministerio de Cultura y Deporte, Gobierno de España.